La Devesa de l'Albufera. La Devesa de l'Albufera és un tram d'uns 10 quilòmetres de longitud, situada a la barra d'arena que separa l'estany de l'Albufera del mar Mediterrani, entre els pobles del Saler i del Perellonet. Ocupa unes 850 hectàrees, on podem trobar des de la platja fins a la vora de l'estany de l'Albufera diversos ecosistemes íntimament relacionats entre si. La Devesa es coneix popularment com el Pinar, per l'extens bosc de pi blanc, utilitzat com a lloc d'esbargiment pels veïns de València i dels pobles del voltant. Entre els anys 1960 i 1975, la Devesa va patir especialment un pla urbanitzador que contemplava la construcció de nombroses torres d'apartaments i un gran sistema viari, entre altres infraestructures. La destrucció de part d'aquest ecosistema amb les primeres obres va posar en peu els habitants de la zona, que es van alçar contra aquest projecte en el primer moviment ecologista sense precedents. Davall el lema «El Saler per al poble», la pressió popular va aconseguir paralitzar la urbanització de la Devesa. Però aleshores ja s'hi havia construït gran quantitat d'edificis, infraestructures i inclús un passeig marítim. Els que van conèixer i van gaudir aquella Devesa sense formigó la recorden amb nostàlgia. És el cas de Joano, veí del Saler. Soc Joano, tinc 75 anys. He viscut molt a este poble perquè d'ell no m'ha manejat. En fi, la Pinar o la Devesa la conec, ara no, antes sí. Antes me tampaven els ulls i la corria tota la Devesa. Ara me fique dins i me desoriente en tot el que han fet, de carreteres, edificis i tot, i dic, on estic? No sé ni on estic. Per recordar-me un poquet de com era antes la Devesa, mire terra i no mire ningú puesto, només que a les plantes, que així tenim plantes de totes les classes, que això és un jardí botànic, pues, entonces és quan dic, això era el Puigol Vell, això era el Muntanyar de la Mona, això era el Portofort de la Rambla, això era el dels Ferros, això és de la Brava, això de la Sanxa, o sea, tots els cortofuegos que n'hi ha 12, on havien, tots els coneixia. Des de 1982, l'Ajuntament de València desenvolupa diversos projectes de restauració que han aconseguit revertir part de la Devesa al seu estat original, especialment al sud de la Gola del Pujol, on podem gaudir d'una zona de dunes totalment natural.